Blanes i Ardales, les dues ciutats agermanades, han estat compartint aquests darrers dies diverses activitats que s'han organitzat al municipi gironí per celebrar el Dia d'Andalusia, alhora que es reforcen els lligams que uneixen els dos municipis. Dissabte al matí, els alcaldes de Blanes i Ardales, Josep Marigó i Juan Calderón, respectivament, van encapçalar la inauguració oficial d'una mostra fotogràfica que s'allotja a la sala municipal García Tornel. Para nosotros, como Ayuntamiento de Ardales y como persona, es muy importante la unión, el hermanamiento entre los dos municipios y después la relación directa entre los blandenses y los ardaleños. Procuramos venir 2 veces al año, siempre la conmemoración del Día de Andalucía y después a principios de otoño, y es una forma de unir, de amalgar esa unión que ya existe entre los dos municipios i entre les persones. Aquest any realment l'Associació d'Ardalenyos i Amics d'Ardales han tirat la casa per la finestra, en el sentit de que avui mateix hi ha aquesta exposició, hi ha un espectacle avui i un altre espectacle demà. La veritat és que amb molta força, amb molta il·lusió i a més també amb molta alegria, perquè és un agermanament molt peculiar, aquest agermanament nostre, no? I és un agermanament que el vol la gent, que el volen els ciutadans d'Ardales i el volen els ciutadans d'Ardales que viuen a Blanes. I això és el que ens assegura el futur i la viabilitat d'aquest projecte tan maco. A banda de comptar amb el recolzament dels ajuntaments dels dos municipis, així com de les respectives diputacions de Girona i Màlaga, els actes han estat organitzats per l'Associació Andalusa d'Ardalenys i Amics d'Ardales. L'entitat la presideix Salvador Gutiérrez, qui va avançar que durant aquest 2014 es faran encara més activitats del que és habitual per reforçar els 20 anys que es compleixen d'ençà que es va fer l'agermanament oficial entre els dos municipis. El motivo de hacer tantas cosas este año es que hace 20 años que fuisteis a Ardales. Se acordaréis que fue el año que se puso la piedra allí a la entrada. Esto fue en el 94. Por lo tanto, mira, vamos a hacer este año muchísimas actividades. Empezamos por el Día de Andalucía, que yo creo que se están haciendo 2 espectáculos que serán muy bonitos. Luego la exposición de las vírgenes, que esto hay que darle las gracias al Aitor. Tenemos la excursión de mayo. Esperemos que se apunte gente, ya tenemos el autobús casi lleno y en septiembre, cuando celebramos aquí el Día de la Patrona, habrá una conferencia de Pedro Cantalejo sobre Ardales, passado, presente i futuro. Pel que fa a l'exposició, que es podrà visitar fins al proper 6 d'abril, es presenta sota el títol Blanes Ardales, compartint sentiments, al Vilar i Villaverde. La mostra recull fotogràficament la trobada de devots de les verges dels dos municipis que es va fer a Blanes l'octubre de l'any 2012. Al llarg dels segles, la Mare de Déu del Vilar ha estat estimada per tothom que ha vingut a Blanes, que se l'ha sentit seva, entre ells la comunitat dels blanencs nascuts a Ardales. Així com a Blanes hi ha una gran estimació per aquesta verge, a Ardales hi ha el mateix sentiment envers la seva patrona, la Verge de Villaverde. Així va sorgir, fa 2 anys, la idea d'organitzar una trobada de devots de les dues verges, que es va emmarcar dins la celebració del mil·lenari de la Verge del Vilar que va organitzar l'Obreria del Vilar de Blanes l'any 2012. La trobada de devots de les dues verges es va allargar durant 3 dies i va comptar amb una gran participació, entre ells més de 200 ardalenys que es van traslladar a Blanes acompanyant la seva verge. Es tractava d'una més que nodrida representació, ja que significaven el 10% dels habitants de la població malaguenya. Aquesta mateixa exposició, que inclou un gran nombre de fotografies de l'historiador blanenc Aitor Roger, ja va estar allotjada des del maig de l'any 2013 i fins ara a Ardales. A banda del recull fotogràfic, també hi ha 2 vitrines amb material relacionat, així com la possibilitat de poder visionar el reportatge en vídeo que es va realitzar fa 2 anys, en motiu de la trobada de devots que va culminar al Santuari del Vilar. De un marqués o un barón o no sé qué,
La intensa activitat de la delegació ardalenya que s'ha estat aquests darrers dies a Blanes ha inclòs també la presència de l'alcalde Juan Calderón als estudis de Ràdio Blanes. Allí va ser el convidat d'honor del programa Raíces de la Casa d'Andalusia de Blanes, un espai que des de fa molts anys presenta i dirigeix l'incombustible Antonio Martín. Durant el programa, l'alcalde d'Ardales va tenir l'ocasió de parlar telefònicament amb la cantant Antònia Contreras, qui ja va fer un petit avanç de l'actuació que tenia previst oferir per tothom de cara a la nit. L'activitat del dissabte va culminar ja a la nit amb l'espectacle que es va allotjar al Teatre de Blanes. Novament, les butaques del recinte es van omplir de dalt a baix per poder assistir a una vetllada molt especial. Presentada sota el títol genèric de Cantes i Coples de Màlaga, la primera part de l'espectacle va anar a càrrec de Macarena Albarracín. Només irrompre l'escenari amb el característic vestit de flamenc, la cantant malaguenya ja es va ficar el públic a la butxaca, sobretot perquè entre cançó i cançó conversava fluidament amb tothom per atacar tot seguit la següent peça. Abans que arribés la mitja part, el públic va tenir l'ocasió de poder fer un tasteig de l'actuació que s'havia de fer en aquest mateix recinte l'endemà diumenge. En aquest cas es tractava de l'espectacle que es va presentar sota el títol Fusió de Cultures i que va anar a càrrec del pianista Josep Maria Piguillem, la cantant Rosa Baena i el guitarrista Alberto Torres. Tornant a l'espectacle Cantes i Coples de Màlaga de dissabte a la nit, val a dir que va ser presentat per Aitor Roger, qui només va cedir el seu micròfon en una ocasió d'excepció. Va ser en motiu que tota una figura de la música flamenca, la cantant catalana Maite Martín, li va demanar ser ella qui s'encarregués d'introduir l'actuació del que havia de ser el plat fort de la vetllada. Maite Martín només va tenir paraules d'elogi i respecte envers Antònia Contreras, a qui va confessar admirar des de sempre, explicant també que no havia dubtat traslladar-se des de Barcelona fins a Blanes només per tenir el privilegi de poder assistir al concert que es feia aquí. A ver, abrirse las flores. L'espectacle d'Antònia Contreras va justificar amb escreix l'admiració confessada per Maite Martín. La seva força interpretativa, que va comptar amb el constant aplaudiment del públic des de la primera fins a la darrera peça, va captivar tant els entesos com els profans en la matèria. La cantant va actuar acompanyada a la guitarra per Alberto Torres i entre les cançons que va interpretar va incloure una de prou emotiva sobre l'agermanament entre Blanes i Ardales. A tierra de Blanes, nunca olvidaré aquel día que llegué a tierra de Blanes y aunque una pena tenía, que detrás quedó mi Ardales, ay, ilusión nueva sentiría.
dos pueblos, no hay distancia que separe. Cuando se hermanan dos pueblos y palomas de derrame, van y vienen